Vull saber història, però no sé com aprendre. Que he escoltat, Melba, que vols aprendre història? Sí. Doncs ara t'explicaré els 3 estats de la Revolució Francesa. En el tercer estat hi havia tota aquella gent del poble, els pagesos, els artesans i aquella gent que no tenia importància. Guanyava poc diners, però havien de pagar molts impostos. Tot seguit hi ha la gent del clergat, és a dir, la gent de l'església, i tota aquella gent que tenia molts recursos, molts diners. Aquesta gent no pagaven impostos. Quina sort! Ui, perdó, Melba, truquen. Sí, sóc jo. Àlex. Sí, podria. I per últim, la reina, el rei i el fill. Ara té molt més sentit. Us animo a saber-ne més.